Barcelona ja té a partir d'ara un espai d'incubació i acceleració empresarial centrat específicament en el sector del mòbil. És l'EMA Startup Barcelona i ha estat promogut per Barcelona Activa i la Fundació Mobile World Capital per impulsar la creació i el creixement d'empreses mòbil a la ciutat. La intenció és posicionar Barcelona com un entorn atractiu per les startups i capdavanter en innovació i tecnologia. L'EMA Startup Barcelona crearà una agenda pròpia d'activitats i buscarà teixir una xarxa de relacions entre les noves empreses que s'hi allotjaran. A això hi ajudarà també l'espai, ubicat a la segona planta del Barcelona Growth Center, un edifici que acull a més el Cibernarium i l'oficina d'atenció a l'empresa. El perfil de l'emprenedor de tecnologia o el perfil d'emprenedor de videojocs és molt poc coneixedor de les eines o recursos que ofereix l'administració pública. Estant en aquest mateix edifici, simplement ja sigui per un tema d'imitació, doncs ja saben que on són els elements o ja saben què és el que hi ha. Per exemple, en aquest mateix edifici es fan moltes formacions al Cibernarium, no? Formacions que els hi pot anar molt bé. L'espai neix amb tres programes d'acceleració de referència a nivell català, europeu i mundial. Són GameBCN, Impact i Startup Bootcamp, que acompanyaran durant el primer any unes 40 empreses de nova creació i que pretenen fer de Barcelona un important hub mobile, una ciutat de referència per a startups del sector de les tecnologies mòbils. A poc a poc es comencen a veure els primers resultats d'aquesta feina, no? D'aquesta feina i de gent que creu en nosaltres. Que siguin capaços de pensar que realment pues, les tecnologies mòbils, l'internet del futur, els videojocs, pues, és una cosa que podem desenvolupar aquí, que es pot convertir en una cosa estratègica per a la nostra ciutat, és molt important. I que això tingui èxit per nosaltres és molt important. I no pararem de lluitar en aquest sentit. Amb la creació de l'EMA Startup Barcelona es pretén no només atreure noves empreses al sector mòbil, sinó aconseguir també que aquestes creixin, arrelin i es quedin a la ciutat.